Quina era la pregunta? Què vols explicar amb aquest CD? Vale, aquest CD es diu Perifèria i parla de tot el que surt de la norma i per tant tot el que està fora de la normalitat, poso entre cometes normalitat perquè és un concepte molt pervers, no? I tot el que surt de fora d'això, com no té veu, no té veu, sí que en té però no se li dona espai i com es manté ordenadament fora del nucli, no? Crec que inconscientment, quan decideixo un tema a tractar tant al teatre com a la música, crec que és un tema en el que jo necessito fer aprenentatges. Llavors jo crec que el més interessant dels meus processos artístics, per mi, és que al anar-lo fent vaig descobrint moltes coses i vaig generant un propi discurs i vaig generant una pròpia manera de pensar, alhora que informant-me i escoltant amb moltes veus diferents, no? I jo crec que precisament per això és molt guai que cada projecte tingui un eix vertebrador ferm, no? També es pot falsejar, Sí, és veritat. Pots falsejar que cantes, a veure? Si la niebla... Pues si no estàs cantant al micro. Ja? Tu vols això? No. Jo crec que de tots els discos que he fet ha sigut el disc que emocionalment ha sigut més difícil. Hem tingut com molts entrebancs i ha sigut el disc que més hem tardat en gravar i en produir i alhora també això crec que fa un paral·lelisme molt fort amb l'any que portem, aquest últim any que portem vivint. Per tant, és un disc que d'alguna manera és el que menys fàcil ha sortit i jo ho veia com un hàndicap, però alhora penso que ha sigut un procés en el que no hem desistit i que ara el resultat jo n'estic extremadament contenta. Que poco a poco van llenando sus barrigas porque saben que el invierno es primo hermano del sufrir.